I el coordinador de Més per Mallorca condemna, sí, aquestes amenaces i recorda que fa uns mesos el seu partit ja va proposar un cordó sanitari a l'extrema dreta i durant les votacions quedaren tots sols. Aquesta setmana de nou ho proposaran. Ja no estem parlant de política, estem parlant de democràcia. I aquells que volen fer perillar aquesta democràcia. I a partir d'aquí, contra tota aquesta gent que vol fer perillar la democràcia, ha d'haver-hi un cordó sanitari sense complexes.